Catalunya Informació. Bon dia, són les 8. Bon dia, són les 8 i aquest és el Matí de Catalunya Ràdio. Bon dia i benvinguts a Catalunya Ràdio. Són les 9. Catalunya Informació. El Constitucional suspèn cautelarment l'euro per recepta. El president de la Generalitat afirma que el món econòmic s'adapta al canvi del país. Les autoritats argelianes desconeixen si viuen o no els 60 hostatges estrangers. Les imatges confirmen que els assistents al Madrid Arena no es van colar. Esports. Tito no descarta que Valdés se'n vagi aquest estiu del club. Al futbol internacional, Guardiola fitxa pel Bayern de Múnich durant el mercat d'hivern. En el ciclisme, Armstrong admeteix que és impossible guanyar 7 Tours de França sense dopar-se. I ara, el temps. Temperatures fredes, amb un cel clar. Aquest serà el clima del cap de setmana. El Constitucional ha suspès l'euro per recepta implantat per la Generalitat de Catalunya al mes de març del 2012. Durant el període en què la llei havia estat en vigor, la Generalitat havia recaptat 47 milions d'euros. Això suposa 7,6 milions d'euros mensuals. El portaveu del govern ha declarat que intentarà recurrir a la suspensió d'aquesta llei. Mentrestant, la Generalitat demanarà explicacions al govern sobre aquesta actuació. Artur Mas afirma que Catalunya està en un procés de guerra contra la Unió Europea. Després de rebre insults i amenaces, ell demana un respecte per a Catalunya i amenaça en ser el Messies que necessita el poble català per arribar a l'independentisme. El seu objectiu, però, és guanyar la consulta amb majoria absoluta. El món està expectat sobre la notícia a Algèria. Els segrestats demanen un descanvi de persones amb retinguts nord-americans i tenen al seu poder 3 belges, 2 nord-americans, un japonès i un britànic, dels quasi bé 60 estrangers que segueixen a la planta i en la confusió de l'operació, ja que no es permet als periodistes acostar-se a la planta de gas. Es desconeix quants d'aquests hostatges estan sota control directe dels terroristes, quan podria estar amagats o quan segueixen en vida, segons informa la cadena de televisió francesa France 24. El fiscal superior de Madrid, Manel Moix, ha revelat que les imatges captades a l'exterior del recinte del Madrid Arena mostren com els joves no es van colar, sinó que van entrar de forma massiva pels accessos habilitats. Això contradiu la versió original de l'organitzador de l'event i gerent, Miguel Ángel Flores, on deia que els joves es van colar al recinte saltant-se les mesures de seguretat. Bon dia, Carlos. Com anem amb la informació esportiva? Bon dia, estimats oients. La bomba Valdés ha agafat a tothom desprevingut, sobretot els seus companys de vestuari i el seu entrenador. El porter podria marxar aquest mateix estiu del club. Mentrestant, el propi Tito desconeix com evoluciona el cas del porter. Ell mateix diu que no hi ha hagut temps per plantejar-se la marxa del cancerber. Tot i això, afirma que tot es veurà. En el futbol internacional, el món del futbol s'ha sorprès pel ràpid i silenciós fitxatge de Pep Guardiola pel Bayern de Múnich. Aquest es confirmarà al mercat d'estiu. L'entrenador fitxarà per 3 anys i dirigirà un dels millors equips d'Europa. A Alemanya ja estan esperant l'arribada del tècnic de Santpedor. El ciclisme. El campió de 7 Tours de França, Neil Armstrong, admeteix al programa de la periodista Oprah Winfrey que va utilitzar substàncies estupefacients en totes les grans competicions. Armstrong demana disculpes a la seva família i a l'associació contra el càncer a la qual havia recolzat feia mesos. El ciclista ha confessat a la periodista que sense dopar-se no es poden guanyar 100 Tours de França. Al ciclista li agradaria tornar a córrer, però creu que mai més ho podrà fer. Bon dia, Àngel. Bon dia, Jesús. Quin temps tenim els propers dies? Avui, al matí, estem a 12 graus. Bon dia, són les 8 i aquest és el Matí de Catalunya Ràdio.
Avui, al matí, estem a 12 graus. Hi ha un cel nuvolat, però amb poques pluges. Per altra banda, a la tarda hi haurà una boira intensa i continuarà plovent. Per dilluns tindrem un dia solejat, però humit, i així continuarem durant tota la setmana. Els catalans ja n'hauran de pagar més la mesura d'€1 per recepta. Artur Mas proposa la guerra constitucional a la Unió Europea. Catalunya, un nou estat europeu? La situació a Algèria. Desconeixem com està la situació dels hostatges segrestats. El Madrid Arena torna a obrir política, després de que sortissin a la llum les imatges de les diferents càmeres de seguretat del recinte. Bon dia i benvinguts a Catalunya Ràdio.